AICE, els serveis que ofereix per a les empreses, bàsicament, són de finances corporatives. La proposta de valor d'AICE, bàsicament, és treballar per la rendibilitat de les companyies. Nosaltres el que volem és tenir un equilibri en el patrimoni dels nostres clients i poder tenir, que ells puguin tenir el finançament necessari per fer la feina i tenir una visibilitat a llarg termini del que pot passar a les finances de les companyies. Nosaltres tenim tres àrees de treball. La primera és el que diem direcció financera, en el que treballem amb la planificació, com deia abans, i amb la gestió a llarg termini, i fem negociacions amb els bancs, o acompanyem amb els clients en les negociacions amb els bancs o amb els possibles inversors. Una segona part seria, bàsicament, el reporting, que el reporting el que intentem és tenir un control sobre les finances de les companyies, que els nostres clients estiguin tranquils de que està tot lligat a mig termini. Amb això comencem a fer temes pressupostaris, per exemple, fem tresoreries a un any sencer per veure què ha de passar amb les nostres comptes bancaris i després fem un seguiment mensual molt curt i molt ben lligat del que serien les despeses de les empreses, compartint-ho amb els directors o amb els propietaris, en aquest cas, si fos el cas, per poder tenir un control ferri del que serien els tancaments mensuals. Per últim, hi ha un tercer servei que seria el tema de la gestió pura i dura financera de les companyies. Al posar-nos hands-on, vale? Dins inclús de les oficines dels nostres clients, per organitzar i gestionar tot tema de possibles temes de cobraments o de gestió financera, inclús de recursos humans. Bàsicament, un pla de negoci. Si hem d'anar a buscar diners, sigui per una entitat financera, sigui per un soci inversor que pugui entrar, el que necessitem és poder-li demostrar que amb el que volem fer amb el nostre negoci els propers anys serem capaços de tornar-li els diners, si és una entitat, o de donar els dividends necessaris, la rendibilitat necessària, perquè l'inversor financer els diners que ha posat li surti a compte posar-ho en la nostra empresa i no en una altra.